El 2023 ha sigut un any més de lluita sindical, de lluita per drets socials i per drets laborals, i ara ens presentem al 2024 continuant aquesta lluita, doncs perquè volem més drets, volem millors drets socials i laborals, i des de la UGT de Catalunya estarem a totes les taules de negociació, a tots els àmbits del diàleg social i també als carrers quan siguin necessaris per aconseguir les nostres fites sindicals. Aquest any ha de ser l'any en què els salaris pugin. Catalunya és un país on els treballadors i les treballadores tenen salaris entre baixos i molt baixos. La meitat de la població treballadora a Catalunya no guanya més de 1.500 euros a l'any. Tenim a 275.000 persones que guanyen el salari mínim interprofessional i també tenim un 25% de la població doncs, que té salaris que no els hi permeten viure d'una manera digna. Per tant, aquest ha de ser l'any de pujar els salaris i d'instaurar allò que anomenem el salari mínim de referència català, que és el salari que qualsevol persona treballadora a Catalunya hauria de tenir, que és el 60% del salari mig del nostre país. Això es trasllada amb una quantitat que són 1.371 euros. I per això estarem lluitant el 2024 perquè tant a l'àmbit de l'administració pública, qualsevol treballador o treballadora que depengui de la Generalitat no tingui un salari que estigui per sota d'aquesta quantitat, perquè els convenis col·lectius, qualsevol conveni col·lectiu que negociem, aquesta sigui una fita, que ningú salari, que cap categoria professional tingui una quantitat inferior a aquesta, i a la resta dels àmbits, doncs perquè Catalunya instauri d'una vegada per totes un salari que sigui digne per totes les persones treballadores. Una altra de les fites importants en les que continuarem lluitant, però aquest ha de ser l'any d'aconseguir-ho, és la reducció de la jornada. És hora de tornar a treballar menys i de treballar millor. Ens han dit des del govern que aquest any hi haurà una modificació legislativa que reduirà la jornada. Esperem que aquesta reducció es faci de manera ràpida, que les empreses apliquin la reducció que es faci per llei i nosaltres, a l'àmbit de la negociació col·lectiva, continuarem lluitant també doncs, perquè aconseguir que aquesta reducció de la jornada arribi fins a les 32 hores setmanals. Volem una jornada laboral que sigui adient per a les persones treballadores, que mantingui la seguretat i la salut de les persones, perquè volem treballar per viure i no volem viure per treballar. I per tant aquesta serà altra de les nostres lluites i conquestes. I continuarem lluitant en tots els àmbits, en l'àmbit de la salut laboral. No volem que cap persona treballadora perdi ni la vida ni la salut a la feina i per tant doncs, continuarem lluitant en l'àmbit de l'Estratègia Catalana de Seguretat i Salut i continuarem lluitant empresa per empresa per més i millor prevenció en matèria de riscos laborals. La igualtat en l'àmbit de les dones i els homes i també la igualtat en l'àmbit de les persones amb discapacitat ha de ser també una realitat i amb això també continuarem treballant aquest 2024. Esperem doncs, que aquest 2024 sigui l'any de treballar millor, treballar menys i cobrar més. Hem de treballar millor perquè hem de tindre millors condicions de treball, qüestions com la intel·ligència artificial i totes les noves tecnologies han d'anar al servei del treball de qualitat, no al servei de destruir ocupació i precaritzar la que hi ha. Hem de treballar menys, perquè serà l'any que esperem que s'aconsegueixi la reducció de la jornada laboral a 37 hores i mitja per llei, amb una gradualitat de 2 anys, però nosaltres seguirem treballant per arribar a la jornada laboral de 35 hores i a la jornada de 4 dies setmanals. No en tenim prou només amb les 37 hores i mitja. I el progrés també ha d'anar acompanyat d'aquest treballar millor, puguem treballar menys i, evidentment, cobrar més. Els nostres salaris, per molt que durant aquest any passat han pujat de mitjana a prop del 4%, és a dir, més de la inflació, no és suficient per fer front a la pujada que tenim de preus de l'alimentació, de l'habitatge i de l'energia. Per tant, tant des de l'increment del salari mínim interprofessional a nivell estatal com a Catalunya poder arribar en els àmbits on es pugui un salari mínim català de 1.370 euros, que seria l'aplicable a Catalunya, ha de ser un objectiu, així igual que el salari mitjà pugi. Per tant, desitjar-vos bon any, que la lluita sindical continuem com ha estat, sent un any doncs, de gran potència, de gran reivindicació i de grans acords, i finalment
acabarem l'any celebrant el Congrés de la UGT a nivell confederal a Barcelona, que per la UGT de Catalunya és un orgull. La UGT confederal només havia fet congressos a Barcelona el 1888 per la seva fundació, el 1978 el primer congrés que es fa després de tornar de la dictadura feixista i ara tornen a Barcelona. Per tant, és un motiu d'orgull també per les UGTistes i UGTistes catalans.